y del gobierno. Y del gobierno, efectivamente, como decían Cubas, Luis Coll y Luis Sánchez Polac. Des de que ho vas dir fins que ho farem, ja ens va donar temps a llegir el llibre i subratllar-lo. Sí, i a vendre mil, i a vendre mil més. D'aquí no és Mari Carnández. Deixa'm dir una cosa. És tan important el que he de dir que no ho recordo. Un moment. Diuen que el vi és la cultura que batega les nostres venes. La que ens connecta a la nostra terra, Catalunya. Els seus paisatges, la seva gastronomia i a la gent que hi deixa la pell. Sí, el vi és cultura. I jo trio el nostre paisatge, la riquesa del nostre vi. Generalitat de Catalunya, sempre endavant. Quan era petit, la sort va voler que a la porta del davant hi visqués el Joanet. El que no sabíem ni ell ni jo eren les hores que passaríem junts a la plaça, al riu, a les festes del barri. Ni que un dia el meu fill es diria Joan, per ell. Per això, si la sort decideix que em toqui la loteria de Nadal, ens tocarà a tots dos. Tenir-nos és la nostra millor sort. 22 de desembre, Loteria de Nadal. Loteries et recorda que juguis amb responsabilitat i només si ets major d'edat. El Nadal més gourmet torna al Roca Village. Visita Taste of Christmas, l'únic i tot boutique de gourmet La Vanguardia, on descobriràs la millor selecció de productes d'alta gastronomia. Conserves, foie, dolços tradicionals i la seva selecta bodega t'esperen de dilluns a diumenge fins al 7 de gener. Taste of Christmas by Gourmet La Vanguardia a la Roca Village. A veure si ho entenc. Tu anaves a comprar pa i tornes amb un cotxe. Anaves a comprar pa, però has tornat amb una Skoda. I del pa, més rastre. I rastre. Aquest desembre continuen els Skoda Days amb preus encara més irresistibles i, a més, amb 4 anys de manteniment per a vehicles en estoc. Informa't en Skoda Ponés. Skoda. A Carglass creiem que tots els parabrises es mereixen una segona oportunitat, fins i tot els irreparables. Per això tenim contenidors a tots els nostres tallers perquè se'ls pugui reciclar i donar una segona vida. Carglass canvia, Carglass repara. Uau, quines vistes! Aquest Nadal regala un vol amb globus. Reserva a volaventura.cat o truca o envia un WhatsApp al 678 60 30 69. Christmas is coming. Ja són aquí les festes més esperades, les que transformen casa teva en un lloc molt especial. A Montse Interiors tenim el millor assortiment de productes de la llar per les festes. I per compres superiors a 60 euros, demana el teu xec regal per bescanviar en compres properes abans del 6 de gener. Consulta les condicions de l'oferta. Montse Interiors. Bones festes. Montse Interiors. Bum, comença el fred. I per si no fos prou, crac, lluna trencada. No, però saps què? El mal temps Crystal Box Ponés. Vaig fer clic i en un plis, llestos. Pim-pam, Crystal Crack. Crystal Box! T'arreglem les llunes del cotxe en un plis. Lo tiene el metre y el artista, el viajero y la taxista. Lo tiene el que trae el rostro y hasta tu primo tostón. Es un extra de ilusión. El primer de gener, cupó extra de Nadal de Montse. Amb 80 premis de 400.000 euros. Per només 10 euros, cupó extra de Nadal de Montse. Per Nadal, tots tenim un extra d'il·lusió. El tens tu? A tots els que jugueu a l'11, ben jugat. Juga responsablement i només si ets major d'edat. Contracta la teva assegurança de cotxe amb Verti des de només 180 euros. L'any amb revisions i manteniment il·limitats totalment gratis durant un any sencer. Calcula el teu preu a Verti Ponés. Estalvia temps, estalvia diners. Per què de tot plegat? Són les 11 i 20 minuts. El president del Tribunal Suprem suspèn la reunió amb el nou ministre de Justícia, Félix Bolaños, l'endemà que el Congrés havia aprovat també de l'amnistia. Ras i curt, el president del Suprem planta el ministre de Justícia. La reunió estava prevista avui a quarts d'una, però Francisco Martínez Castán la ha suspès per raons sobrevingudes. Fons del Suprem expliquen a Voz Populi que en realitat el president del Suprem està molest pels atacs als jutges. Doncs no capítol més. Però ja no fan política. No, no fan política. Són les 11 i 8 minuts. D'aquí uns moments tinc a veure coses a explicar-vos. Vista, no? Sí. Mira, vista és un escenari. Ja està. Ah, la segona, que d'aquí a 20 minuts estrenarem una cosa que és... important. I després, que d'aquí uns moments estarà aquí...
Juan Antonio Bayona, que ha fet una pel·lícula... L'has vista? Sí. Està bé? Extraordinària. Per mi és una obra d'art. A mi, per exemple, jo he d'explicar, per exemple, una pel·lícula, les pel·lícules de guerra, a mi no em van agradar, no, de petit no m'agradaven. Vaig veure Senderos de Glòria i vaig dir que hi havia grans pel·lícules de guerra. Però la millor pel·lícula de guerra és una pel·lícula que segurament és de tot menys de guerra, que és La delgada línia roja de Terrence Malick, que és una filosofia de la guerra. Va. Tothom d'aquí sap de què va Vivent i segurament tothom ha vist la pel·lícula Vivent, de la tragèdia dels Andes. Aquesta pel·lícula no és allò, no és una pel·lícula d'aventures, és una pel·lícula, és una filosofia d'una tragèdia, de com es viu una tragèdia d'aquestes característiques. Amb una banda sonora excepcional, amb interpretacions excepcionals, amb uns efectes visuals impressionants i amb un guió magnífic. Demà passat. És Netflix. I molta gent deu dir, bueno, ens esperem un mes i mig, dos mesos que arribarà la pel·lícula. Hi ha pel·lícules que es poden veure a Netflix, però hi ha pel·lícules que s'han de veure al cinema. Aquesta és una de les que ho veu, i després, si us agrada, consulteu. Però, jo no els dic perquè vaig al cinema, no, i quan va acabar la pel·lícula estava amb en Jordi Saumell, no sé com si havia a la sala amb nosaltres, que vaig allà i vaig dir que és un mes. Per això et dic, ara està aquí J. Bayona, que serà amb nosaltres, i també amb un dels protagonistes, amb Enzo Bocnicic, que és actor, que està als Estudis de Madrid. Són les 11:10, però el que volia dir realment, amb l'amic Meleno, és que la cançó que ha escollit per acabar la tertúlia després és una meravella. Totes són molt bones. I diré per què l'he escollit. Després la dius. Endavant. Ardón de ser, José Melero, com has dit tu abans, per saber quina cançó has escollit, el per què, i per què fer, per fer aquest ull de poll, perquè avui ha estat intens. Hi ha hagut zasques i apunyalaments aquí, també a Madrid. La veritat, mirant-me a la cara, per favor, com dirien Rubiales, si us plau, perquè hem parlat d'aquestes declaracions. Mira, no li poso qualificatiu que ha fet aquesta matinada en Rubiales. O sí, em queden tres adjectius que hem posat avui aquí sobre la taula. En Melero ha dit que és un ganyant, un adjectiu tipus més espanyol. En Rubira li ha dit soca, una cosa més nostrada, més gironina. I jo li he dit machirulo, que és una cosa com més feminista. En fi, l'Anna, en referència a això, ha dit que hi ha gent que no sap què vol dir ni la paraula democràcia ni la paraula llibertat, en referència a les declaracions d'en Rubiales. Avui que hem descobert que el letrado Melero és amic, que no paladín, de Cayetana Álvarez de Toledo, i també que només es dutxa un dia a la setmana a casa, no vol dir que no es dutxi la resta de dies, la resta ho feia al gimnàs. Llavors, com que estàvem corpresos amb aquesta iniciativa per la sequera de tancar les dutxes del gimnàs, ha aparegut David Mascort dient per aquest conseller que el primer que ha dit, quan l'ha saludat en Jordi Basté, ha dit, ahir em vaig equivocar, no ho vaig explicar bé. I aquí s'ha explicat la mar de bé. O regar camp de futbol o piscina, omplir-la, o dutxes. És el que hauran de decidir. M'ha tret un pes de sobre. He descobert qui era i m'ha tret un pes de sobre. Has descobert qui era David Mascort? Sí. No ho sabies. No. És el conseller d'Acció Climàtica. Molt bé. Daniel Amareig, comarques de Girona. Ai, doncs com a gironí de l'any jo t'anava a proposar tu, Ramon Rovira, perquè, escolta, has defensat aferrissadament allò que sempre ens treuen l'aigua als de Girona. Jo que vinc del sud podríem entrar en un debat de... no de l'aigua, però de totes les coses que tenim allà, petroquímiques, ui, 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 ui. Però proposo que et faci un gironí de l'any. També vull entrar en aquesta aposta que has fet amb el Ferran Casas, del sopar aquest que ja farem, ja l'explicarem. I després hem entrat en la teoria de la pissonadora. Has fet trampa, Melero. És a dir, la teoria de la pissonadora és la que tu has atribuït que feia en Ferran Casas perquè trepitjava mentre parlaves. Però, noi, quan tenia el torn en Casas, has fet el mateix. Soc com el pisir, soc com el pisir que podia ser. Falta, falta. Molt bé, i em quedaré... Ai, hem descobert... Soc el malvat pisir i fnogut. Un altre concepte que m'ha apassionat, que ens ha explicat l'Anton Lozada, que és aquesta frustració del cazador, que és el que sent la caverna mediàtica per haver-ho fet tot per intentar carregar-se Pedro Sánchez i, escolta... Caverna mediàtica, cada vegada estem més gent, al final estarem nosaltres també. De la caverna mediàtica? Jo n'hi vull anar pas. Vinga, i acabarem amb una frase. Avui em quedo amb la David Mascort, que ara li diria a l'Ernest, hosti, és que m'hauria de posar un reverb per fer-la més apocalíptica. No cal, que sí, sí que cal, Ernest. I a més t'anuncio que és una doble frase perquè puguis quadrar la cinta. Molt bé, David Mascort, conseller d'Acció Climàtica, avui ha dit aquí al món, a RAC1. Ens hem de conscienciar que la situació és molt crítica. Si no plou, el que vindrà serà molt més greu. Hi ha una cosa que us vull explicar,
Ja, ahir el problema va passar per la Xepa. He de dir que arran d'un article que veig a la portada de la Vanguardia, no sé si... I ara és bo que tothom està buscant aquell número. Aquell número d'ahir d'un programa de televisió. He de dir que jo vaig demanar al Moncloa que passessin el número de recul per l'esquena del president del govern d'Espanya i un dècim ha anat a la Moncloa. Jo hi l'he, perquè busqueu aquell número, però potser, si acaba amb 7... Si acaba amb 7... No, no, el que portava aquell 7 no. No. Hi ha un altre. No, sí. El número de... El que acaba amb 7, i ahir l'he. Ho dic perquè si acaba amb 7 el número de la grossa general, si acaba amb 7, senyor, ojo que hi ha... Una denúncia ja que he vist a la sobre del Pedro Sánchez, sí. Perquè el nadó que hem anat més... Efectivament. Què? Hola, Pons. Hola, no sé si coneixeu la xarxa Més. Pues no. Ai, sí. La nova plataforma de continguts de proximitat en català i gratuïta. Hi trobareu continguts a més de 30 televisions locals i podcasts de ràdios locals, transmissions esportives, castells, documentals, teatre, música, tradicions, festes populars i molt més. Us esperen a la xarxa Més per veure on i quan vulgueu. Registrar-se és molt fàcil. Entreu a la xarxa Més.cat i ompliu el full de registre. No trigareu més d'un minut. Tinc moltes ganes de veure la Sociedad de la Nieve, amb Bayona, totes les referències que m'arriben del propi Dirigido, que és la revista de Cana, de 50 anys de la crítica cinematogràfica, especialista en apunyalar pel·lícules i amb una crueltat inusitada, també té la mateixa expectació com d'algú molt positiu. Però avui jo volia parlar d'una pel·lícula, Tequila, del David Fincher, protagonitzada pel Michael Fassbender. Sí, senyor, jo he vist. Un assassí implacable. Que ell, és filosofia. Aquí és on va venir el rotllo, va escoltant música tota l'estona, i només escolta els seus dits. I escolta, llavors, aquesta meravellosa cançó del llum que mai no s'apaga. Quina meravella pel·lícula, quina meravella banda sonora i meravellós els Smiths. Abans d'acabar, deixeu-me dir que no m'he obert avui el del Palau de la Música. Potser quan tornem no tocaria. Vinga, una mica Smiths. Necessites un banc? Si una part de tu vol estrenar a casa ja, però l'altra necessita entendre bé la hipoteca... Tal com batut, la hipoteca fixa o variable? Hipoteca amb tot Banc Sabadell, amb l'agilitat d'un banc online i amb els especialistes d'un banc expert. Calcula la teva quota a banksabadell.com/hipoteques o a les nostres oficines. Sabadell, necessites un banc? El per què de tot plegat. Serà Barcelona l'any 2030. Més sostenible. Més verda. Més amable. Més justa. Més innovadora. Més equitativa. Més connectada. Vine a imaginar com serà la Barcelona del futur a les terceres jornades de l'Agenda 2030. Els dies 14 i 15 de desembre a Calalier. Inscriu-t'hi gratuïtament a barcelona.cat/jornades2030. Ajuntament de Barcelona. Hola, sóc l'Alfred Rodríguez Picó i us vull parlar de la humitat. La pluja fa que la humitat afecti greument la vostra casa. Infiltracions, capil·laritat, condensació, salitre... Des de fa més de 50 anys, Murprotec soluciona definitivament els vostres problemes d'humitat. Demaneu el vostre diagnòstic complet i gratuït al 900-102-103. Murprotec 900-102-103. És en Picó qui us ho diu. Pujant o baixa? Cap a la dreta? O cap a l'esquerra? Són les cortines de la Mallorquina. Vine't
triar el teixit que més t'agradi i te les confeccionem a mida. Cortines clàssiques, venecianes, enrotllables, motoritzades, panells japonesos. I a més, te les instal·larem. La Mallorquina. T'esperem per fer realitat les teves cortines a Diagonal 506 i a Plaça Universitat. Clínica Masculina Europea posa al teu abast el nou i innovador tractament plasma ric en factors de creixement per tractar la impotència o disfunció erèctil. Una extracció de sang sotmesa a un tractament de regeneració cel·lular que, infiltrada de nou, millorarà les ereccions de forma espectacular. 902-21-75-75. La salut sexual en la seva forma més natural. clinica-masculina.com. És que practico la risoteràpia. Em prenc de broma tots els problemes. Ric de la feina, de la inflació, dels polítics. Però si em quedo sense calefacció perquè tinc la caldera espatllada, no hi ha manera. Per sort, existeix el servei de manteniment.